Ai, trista vida, Les tradicions, els rituals, les expressions vives de la humanitat, els jocs, la música i altres fruits de la creativitat del ser humà, el saber, el patrimoni de coneixements i tècniques que es transmeten de generació en generació, tot això i més conforma el nostre patrimoni immaterial. El conjunt de les seues manifestacions reflecteix el diàleg entre les cultures i afavoreix el respecte a altres maneres de viure. La UNESCO va aprovar en 2003 la Convenció per a la Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial. En el seu 10è aniversari, continua sent un motor d'acostament, intercanvi i entesa entre les cultures en tot el món. La Patum de Berga, el Misteri d'Elx, el Silvo Gomero, l'Escola Museu de Puçol a Elx, el Cant de la Sibilla de Mallorca, els Tribunals de Regants del Mediterrani, la Dieta Mediterrània, la Festa de la Mare de Déu de la Salut d'Algemesí, els castells, el flamenc, són mostres de la presència d'Espanya en la llista representativa del patrimoni cultural immaterial. La Comunitat Valenciana té una destacada representació en el conjunt nacional. Un total de 4 béns inscrits i 2 candidatures que mostren la seva gran riquesa patrimonial. El Misteri d'Elx, una de les joies de la cultura valenciana, declarat Patrimoni Nacional en 1931, va ser inclòs en 2001 en la primera proclamació d'obres mestres del patrimoni oral i immaterial de la humanitat per la UNESCO. El misteri és un testimoni viu del teatre religiós europeu medieval. S'ha representat sense interrupció des del segle XV. L'obra es representa a la Basílica de Santa Maria cada 14 i 15 d'agost, la vespra i la festa. Este drama sacre descriu la mort, assumpció al cel i coronació de la Mare de Déu. El text de l'obra està escrit en valencià, tret d'un salm i alguns versos en llatí. Els preparatius que impliquen tota la població de la ciutat duren tot l'any. Més de 300 voluntaris participen en esta gran representació entre actors, cantants, directors d'escena, tramoyistes, costureres i intendents. Denunciats de la séquia de Quart. Denunciats de la séquia de Quart. El Tribunal de les Aigües de l'Horta de València, junt amb el Consell d'Homes Bons de l'Horta de Múrcia, constitueixen els Tribunals de Regants del Mediterrani espanyol reconeguts per la UNESCO en 2009. Són institucions jurídiques de regulació d'aigua, els orígens de les quals, en el cas de València, es remunten a l'època d'Al-Àndalus. El Tribunal de les Aigües de l'Horta de València està integrat per 8 síndics, els quals presideixen les comunitats de regants de les séquies de Tormos, Rascanya, Mestalla, Quart, Benàger-Faitanar, Favara, Mislata i Rovella.
Els síndics es reuneixen tots els dijous a les 12 del migdia a la Porta dels Apòstols de la Seu de València. El seu procediment per a la resolució de conflictes de l'aigua és oral, ràpid, imparcial, públic i eficaç, i es fa íntegrament en valencià. Les seues sentències són inapel·lables. Els síndics, que han de ser llauradors, propietaris i cultivadors directes de les seues terres, són depositaris d'un corpus de coneixements transmesos de forma oral de generació en generació. El projecte pedagògic del Museu Escolar de Puçol es du a terme des del 1968 en l'Escola Unitària Pública de Puçol, al Camp d'Elx. Va ser reconegut en 2009 per la UNESCO amb el Registre de Bones Pràctiques de Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial. És l'únic centre pedagògic a Europa que ha rebut esta distinció. Es tracta d'un projecte educatiu d'integració de l'escola en el medi orientat a l'aprenentatge significatiu i a l'educació en valors. La seva ferramenta pedagògica primordial és el patrimoni cultural i natural. Fomenta el treball en equip dels escolars en la investigació i conservació del patrimoni. Els xiquets aprenen a estar en contacte directe amb el medi i amb els majors que custodien les tradicions, amb el suport dels mestres i els col·laboradors externs. Este projecte ha generat un extraordinari fons etnogràfic i ambiental. El Museu Escolar compta amb més de 61.000 béns inventariats i 770 registres orals del camp i la ciutat d'Elx. A més, ha format més de 500 escolars amb un enfocament pioner i integrador que pot servir de model en la salvaguarda del patrimoni. Cada 7 i 8 de setembre, els carrers d'Algemesí es converteixen en l'escenari d'una manifestació cultural i religiosa única. És la festa de la Mare de Déu de la Salut, reconeguda per la UNESCO el 28 de novembre del 2011. Rituals i danses centenàries amb reminiscències de cultes romans, cristians, musulmans i jueus. Cultures que van entrellaçar l'essència d'esta terra, que es materialitza en la creació dels seus instruments musicals, en la inspiració de més de 60 melodies i en l'elaboració de la seva variada indumentària. La dolçaina i el tabal acompanyen les torres humanes de la moixeranga i les danses dels bastonets, la carxofa, els arquets, les pastoretes, les llauradores i els tornejants, que conformen un sistema de ritus de gran coherència i complexitat que recreen i estimulen la memòria col·lectiva i que s'han convertit en paradigma i model de referència d'altres tradicions valencianes. Durant la celebració d'esta festa, Algemesí es transforma en un museu viu que des del seu origen en el segle XIII se sustenta en dos pilars fonamentals: la força invisible de la tradició i la integració i implicació social de la població. L'Estat espanyol ha presentat davant de la UNESCO les candidatures de dos manifestacions culturals representatives de la comunitat valenciana. És el cas dels expedients de les tamborades, rituals de tocs de tambor, i de l'espai cultural de la Festa de les Falles Valencianes. Estes dues tradicions han sigut declarades béns d'interès cultural immaterial pels seus apreciats valors patrimonials. Les tamborades consisteixen en el toc simultani, intens i continuat de milers de tambors i bombos en espais públics urbans en el marc temporal de la Setmana Santa. Les Falles, la festa valenciana del foc, la pólvora i la música, està fortament arrelada en la societat valenciana. Les seues originals característiques culturals i el seu entorn social i artístic converteixen esta celebració en un element singular del patrimoni intangible digne de protecció.
El patrimoni immaterial és tradicional, contemporani i viu. I és també integrador, perquè promou un sentiment d'identitat i continuïtat. Per això és digne de celebració l'aniversari d'una iniciativa de la UNESCO que complix 10 anys, encoratjant les comunitats a identificar, documentar, protegir, promoure i revitalitzar este patrimoni.